Les dades no milloren i Salut farà un pas més per intentar frenar els contagis de coronavirus. Analitzem primer de tot les dades. Aquí les tenen, són les darreres dades de les 24 hores. Les darreres 24 hores al Camp de Tarragona tenim 51 casos més, un dels augments més baixos, això sí, dels darrers dies. Veiem com també ha baixat el nombre d'hospitalitzacions i el nombre d'ingressats a l'UCI i es manté la xifra de defuncions per Covid-19. Fixem-nos en el risc de rebrot per comarques i entendrem millor la preocupació per la situació que es viu a Reus. Veiem aquí com la millor comarca és la Conca de Barberà, on el risc de rebrot és moderat amb aquests 86 punts. Recordem que el risc no es considera alt fins que passa als 100 punts. És el que passa al Tarragonès amb 132 punts, a l'Alt Camp amb 255 i al Baix Camp amb 269. I fixin-se, però, que amb la dada de la ciutat de Reus, el risc de rebrot es multiplica gairebé per dos. Estem parlant d'un risc de 463 punts. Per tot plegat, avui ha començat, com dèiem, aquest cribatge massiu a la capital del Baix Camp, on s'hi ha desplaçat també la consellera de Salut i el secretari de Salut Pública de la Generalitat, Josep Maria Argimon. Anem fins allà, fins a l'Hospital de Sant Joan de Reus, amb el Jordi Mortró i la Georgina Gómez. Jordi, molt bona tarda. Han explicat les noves restriccions que s'imposen a la capital del Baix Camp. Quines són exactament aquestes noves mesures? Primer que res, doncs, es recomana a tota la ciutadania de Reus que eviti totes aquelles activitats que no siguin imprescindibles. Diuen que només han de fer allò essencial, com per exemple anar a la feina o anar a comprar tots aquells productes bàsics que es necessiten pel dia a dia. També queden prohibides les trobades de més de 10 persones i es limita l'aforament a l'interior dels bars i a terrasses al 50%. També queda prohibit consumir a les barres, un servei que només es podrà fer a les taules d'aquests bars i restaurants. També es limita l'aforament del 30% a totes les cerimònies religioses i també 50% d'aforament a tots aquells esdeveniments esportius i culturals. Es fa una crida a tota la gent de Reus que compleixi amb aquestes mesures que el Procicat ja ha aprovat i que s'esperi que entrin en vigor a partir de demà amb la seva publicació al Butlletí Oficial de la Generalitat de Catalunya. La consellera de Salut, Alba Vergés, ha fet una crida no només a la ciutadania de Reus, sinó a tot el país. Assegura que els propers 15 dies són claus, que s'han de limitar al màxim possible totes les trobades socials i que cal rebaixar la corba per arribar amb les màximes garanties al setembre amb l'inici del curs escolar. Unes mesures que són necessàries i és necessari fer-les quan abans millor. I unes mesures que tenen un punt més d'exigència del que veníem estat fent doncs, en mesures en altres llocs, a Barcelona, a l'àrea metropolitana, a la zona de Figueres. Per què tenen un punt més? Doncs perquè creiem que estem en unes dates claus. Tenim 15 dies. Tenim 15 dies per aconseguir doncs, que aquesta estabilització que havíem pogut aconseguir, que inclús veiem una tendència de creixer en les últimes 3 setmanes, això ens està canviant i hem d'aconseguir realment baixar les taxes d'incidència, baixar també aquesta taxa de reproducció del virus per poder entrar en un període que és de retorn, retorn a la feina, retorn a la vida, també han de poder obrir escoles i aquest és un objectiu, doncs de poder arribar-hi en les millors condicions possibles. Noves mesures doncs, que s'hauran de complir per intentar frenar aquest rebrot. Això en una ciutat de Reus on avui, Jordi, s'han començat a fer el cribatge massiu amb aquestes proves PCR. L'objectiu de Salut és, entre avui, demà i dilluns, fer unes 3.000 proves, però si fem cas de les poques persones que han passat durant aquest matí, no sé si s'arribaran a fer totes aquestes proves que preveu Salut. Exacte, avui han començat aquestes proves en aquestes tres àrees de Reus, que són el barri de la Sardana, la Pastoreta i Monestir. Les proves es fan al Cap de Sant Pere i on ens trobem ara mateix, a l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. I en aquests barris hi ha unes 6.000 persones de població diana, és a dir, la gent d'entre 20 i 50 anys que Salut vol que es facin aquestes proves. Avui, dissabte i dilluns, de 8 del matí a 8 del vespre, es poden fer i l'objectiu, com comentàveu aquí a Reus, és
és arribar a realitzar aquestes 3.000 PCRs en aquest cribatge massiu. En aquest primer dia, però, com comentàveu, de moment no hi ha hagut molta afluència de gent. Tot i això, Salut assegura que es va sobre el previst, que de moment ja s'han fet unes 400 proves PCR i que el dia fort serà demà. Hi ha molts veïns que s'han acostat en aquests dos centres hospitalaris i que no s'han pogut realitzar aquestes proves PCR. D'una banda, perquè no eren d'aquests tres barris on es vol fer el cribatge, o per l'altra, perquè no complien aquestes condicions d'edat d'entre 20 i 50 anys. Totes les veïnes i veïns pro de Reus d'aquests tres barris que s'han fet les proves PCR diuen que ho fan per responsabilitat, que volen sortir de dubtes per a veure si tenen o no el coronavirus i que ho diuen també que ho fan sobretot per si són asimptomàtics i d'aquesta manera evitar contagis en el seu voltant amb persones de risc o d'edat avançada. Crec que hauria de vindre tothom que pogués perquè és important que sapiguem en quin estat està tot el barri i que això pues, poder detectar els possibles positius asimptomàtics i pues, posar-hi fre. És determinant poder veure quin és l'abast de la transmissió que hi ha per poder-la frenar, no? Sobretot en persones que són asimptomàtiques i que poden estar transmetent el virus sense saber-ho. M'he animat al final perquè, a veure, segurament no tingui el coronavirus, però no està de més fer-se la prova i de que, bueno, des de que els sanitaris et diguin de que no tens, el que és el virus. Va bé anar aquí a provar, mira com està, millor, no? Per la salut és molt important, per la família, per a tota la gent. Jo tinc un negoci, puc passar a mi cliente també tot tranquil.